L'artista Lluís Estupiñán ha donat una d'aquestes quatre peces al Museu de Granollers. Avui ell i l'alcalde han signat el conveni d'aquesta donació, que segueix el camí d'altres obres d'aquest prolífic artista vallesà. Prèviament, el museu havia adquirit tres obres de la sèrie, que ara completa amb aquesta donació. El treball ha voltat per Barcelona, Londres i Buenos Aires i sorprèn per la seva difícil catalogació. No és pintura, he utilitzat procediments fotogràfics, però no, per mi no és una fotografia, és una obra resultant d'un procés conceptual. El concepte està en l'obertura d'una cosa tancada, com és una capsa, que conté alguna cosa fosca, la foscor, que és inassequible, i treure-ho a la llum. L'obra té a veure amb la memòria i la identitat i combina fotografia sobre un cartró de medicament. Aquesta vocació de trobar-hi noves formes, de no cansar-se ell mateix del que fa i de no cansar ningú, no? I buscar experimentacions amb nous materials, nous objectes, noves tècniques. L'obra farà més gran el fons d'art contemporani del Museu de Granollers.